de comissions obreres. Dic això perquè a vegades es diuen les coses en certa manera. Penseu que Pirelli té un problema molt gros, ho sabem tots. El problema no és de Pirelli, el problema és un problema industrial al conjunt del país, i del país que és Catalunya i de la resta del conjunt d'Espanya. Els companys de la Ford, els companys de la Renault, els companys de moltes empreses del tèxtil, de la química, del cautxú, com nosaltres, estem tenint problemes en aquest país. Però això és una qüestió que és qüestió de país, i tots ho estem sentint cada dia per la televisió o pels diaris. El nostre problema és el que tenim aquí, el que tenim a Pirelli, el que tenim a Manresa. El que sí us vull dir és que fins ara s'ha estat negociant amb coherència. S'ha estat a la taula amb coherència. Ara i els 2 anys enrere que portem negociant el futur d'aquesta empresa. Aquí l'únic culpable de si es tira o no es tira endavant, si és expedient o no és expedient, per descomptat és l'empresa, que amb falses promeses ens va dir que faria una nova fàbrica pel futur de Pirelli i Manresa. Això no s'ha complit, ho sabem tots. Llavors hem pogut presentar unes converses amb una direcció que aquest comitè ha desmuntat amb coherència, llegint i treballant-se les coses. Com que això anava així, presenten un expedient amb 2 causes més, i altra vegada aquest comitè amb la mateixa coherència ha desmuntat amb arguments tot el que ha presentat l'empresa damunt de la taula, perquè no ha presentat res més, no ha dit res més. Senzillament diu, me'n sobren 280 i ja no un pla de viabilitat, perquè aquesta paraula no l'ha posat mai damunt de la taula. Hi ha un futur determinat de l'empresa, que això és el que diu. La llàstima és que en els papers que presenta no diu el mateix, i en aquest moment estem així. I és per això que la determinació d'aquest comitè d'empresa i evidentment de les federacions en particular és que la direcció de l'empresa Pirelli italiana vingui a dir-se clarament quin és el futur. Ens ha dit ja quin no és. Ara volem que ens digui clarament quin és. I què vol dir això, companys i companyes? Això vol dir que nosaltres negociarem tot el que haguem de negociar, i això ho hem de tenir clar. I la negociació és pel conjunt de la plantilla de Pirelli. No és ni per 3 ni per 280, és per 2.300, així segur que entrem tots. Això ho hem de tenir clar. Per tant, hi ha 2 coses clares. Una, l'administració no firmarà un expedient en 20 dies. Està claríssim. Això està clar, que no hi hagi cap dubte. I dos, nosaltres negociarem el que faci falta i per descomptat amb l'acord d'aquesta assemblea. Que quedi clar que el vostre comitè mai, ni en parts, ni uns, ni els altres, ni algú que es vulgui inventar, farà res que vosaltres no voteu en aquesta assemblea. Per tant, estem en el moment en què la direcció de l'empresa ha de decidir què és el que vol de nosaltres i ha de venir i donar la cara, i aquest és el compromís de la consellera de Treball. Fer venir a l'empresa perquè doni la cara i digui quin és el futur, el que sigui. I quan digui quin és el futur, que ens diguin com volen afrontar aquest futur. I nosaltres estarem allí. Nosaltres, com a comitè d'empresa i com els vostres representants a la taula de negociació. Per tant, el que volem és que l'empresa ens digui quin és el veritable futur de Pirelli a Manresa. I mentrestant farem el que faci falta. A la taula, fora de la taula, a Barcelona, a Manresa, allí on se'ns vegui com a treballadors que som en defensa del nostre lloc de treball.